quan l'energia creada per la felicitat dels nens es transmet a les seves joguines, sorgeix un miracle. Saps què? Seré amb tu a cada moment. Aquest estiu... Pla B! Ei, espera! Quin és el pla B? És impossible sortir. Les joguines més valentes s'endinsaran al món digital Hem d'acabar tots junts. Però què fas? Vaig prometre a la Laura que la protegiria. per salvar la infància. Queda poc! Ja puc olorar la màquina! Saps que ets un cocodril, no? Benvinguts a un món de màgia. Joguines guardianes. Estrena als cinemes el 26 de juliol.